Contes i arquitectura s'han donat la mà a les darreres recontades. Ja fa 5 edicions que els narradors orals són els encarregats d'aquesta prèvia de festa major en forma de contes i històries. Els llocs escollits aquest any han estat una sorpresa pels assistents, que han pogut escoltar les narracions des de diferents cases històriques de Cardedeu. Ens hem centrat més a les cases o algunes cases de la plaça d'aquí de l'Ajuntament. Ja hem anunciat quin és l'espai, perquè sempre era com un misteri. Però la gent no ha entrat a aquestes cases i també això ha fet que els mateixos propietaris molt generosament ens han obert les portes, i això també era un altre dels propòsits de les recontades, que la gent obrís casa seva, que poguessin desvetllar històries, no? Des de quan estan vivint allà, quines anècdotes han pogut passar, i després tot el que nosaltres ficcionem a partir d'objectes o espais que trepitgem. El seguici dels fanalets portava els diferents grups d'assistents per les diverses cases que els veïns van posar a disposició dels narradors. Contes sobre la vida, narracions per reflexionar o fins i tot històries des de la casa que es trepitjava.